Bé, per tant, ens podríem preguntar, l'obra respon només a la intenció, a l'estil, al saber fer de l'artista, és a dir, de l'autor? Per tant, l'art depèn, com creia Vasari, de les capacitats, de les intuïcions, del que vol fer l'artista? Davant d'aquesta pregunta ens en podríem formular, podríem agafar tres exemples, dels quals en veurem ara algunes obres. Per exemple, quin és l'estil de Mantegna? I per què Mantegna, quan pinta per Francesco Gonzaga, per al Palau Ducal, fa un tipus d'obres, i quan pinta el Parnàs per l'Isabella d'Este, la seva esposa, en fa unes altres? Ell és el mateix pintor, però en canvi pinta de dues maneres diferents en funció de què és qui li fa la comanda. El mateix passa amb el David neoclàssic. Pinta amb estil rococó abans de la Revolució Francesa, neoclàssic durant la Revolució i pràcticament romàntic a l'etapa napoleònica. La pregunta és quin és l'estil de David? Per què pinta de maneres diferents en funció de qui fa la comanda, en funció de a qui adreça aquesta obra? El cas més proper nostre, el cas de Goya, els tapissos inicials de caràcter rococó que tenen que veure amb els afusellaments, amb les pintures negres, amb els quadres que fa l'exili francès, que tenen ja un cert regust fins i tot impressionista. És a dir, quin és l'estil de Goya? O va variant i es va adaptant a la situació? Per tant, és un tema d'aptitud personal, és un tema de saber fer, és un tema d'intenció, o és un tema de necessitats del client, és un tema de component social de la cultura. Aquí tindríem un clar exemple del Mantegna que dèiem ara, quan pinta aquestes figures de caràcter quasi bé romà pel Palau Ducal, els triomfs de César, i en canvi aquesta seria el Parnàs pintat per la seva esposa. Clar, no té res que veure un tipus de pintura, un tipus de personatges, un tipus d'ambientació amb un altre. La pregunta és, si no sapiguéssim que això és del Mantegna, podríem fins i tot dubtar que les dues obres pertanyen al mateix artista. Aquest seria el cas de David. Aquest és una obra de típic característica rococó, pels colors, per les formes, vull dir, a més, amb problemes fins i tot de dibuix i tal, la senyora, aquesta mena de figura que va volant per l'aire, vull dir, els pits li surten de sota la barbeta, etc. Però bàsicament tot el tractament de l'obra. Aquesta altra, La mort de Sèneca, ens anem apropant ja a un caràcter més neoclàssic, aquest interior de palau, aquestes columnes, aquests clarobscurs i tal, però aquí tenim el David del manifest per excel·lència del neoclàssic, el tema del jurament dels Horacis. És a dir, el primer David que hem vist i aquest David, què tenen que veure? Aquí tenim una racionalitat, tenim una concisió, tenim un domini del dibuix, tenim unes figures concentrades, tenim un tipus, una divisió d'una virilitat, per una banda, els fills que juguen al pare, que venjaran a la seva família, a la dreta, en canvi, les dones amb elements curvilinis, amb sentiments, amb sensacions, amb emocions. Per tant, per una banda, el tema patriarcal, per una altra banda, el paper que s'assigna a les dones de plorar, de tenir emocions, etc. Bé, i aquest també és un altre David, però ja acabada la Revolució Francesa. On està aquesta concentració, on està aquests elements, aquesta divisòria patriarcal, món de les dones? Fixeu-vos en aquesta figura, amb aquesta mena d'amor, amb aquestes ales, vull dir, mig afeminat, aquestes figures relaxades. Què ha passat aquí? Vull dir, com és que el David té aquests tipus diferents d'estils? Això ho podem veure d'una manera bastant clara en comparar obres fetes en el mateix període, pràcticament a la mateixa ciutat i del mateix tema, per tal de deduir-ne la importància que té el fet d'ubicar una obra dintre del seu context artístic. Aquí teniu tres Mare de Déus amb nen, una del Cimabue, l'altra del mig de Duccio i la tercera de Giotto. Clar, si pensem que l'art, la pintura en particular i la pintura figurativa més en particular, tendeix a copiar la realitat,
tendeix a imitar, és a dir, si pensem que l'artista el que ha de fer és imitar la realitat, arribarem a la conclusió que la de Giotto és millor perquè la Mare de Déu, la cara, el nen, la trona, les escales, s'assemblen més a la realitat que no pas les figures de Cimabue i Duccio. Per tant, Vasari és el primer que dirà, no, és l'artista l'important en l'obra i és la seva manera de fer, és el seu coneixement, són les seves aptituds, etc., les que fan que l'art variï, les que fan que l'estil evolucioni. Per això la majoria de llibres d'art ens estan parlant sempre de els grans mestres, els grans genis, etc., etc. Ara, si pensem que en l'art no hi ha progrés, podem pensar que la Mare de Déu de Cimabue està encara imbuïda de components bizantins, és una Mare de Déu asseguda en una trona, amb una cara típicament d'icona bizantina, no hi ha pràcticament massa profunditat, excepte aquesta mena de voltes d'arcuacions que hi ha als profetes als seus peus, els àngels sembla que estiguin posats un damunt de l'altre, més que no pas un rere l'altre, el mateix passa una mica amb la de Duccio. Fixeu-vos que la imatge de Duccio recorda molt a la imatge bizantina. La Mare de Déu està com a poc asseguda en aquesta mena de trona, que a més ja no és de pedra com la de Cimabue, sinó que pel darrere ja és de tela, per tant encara un tema molt menys sòlid, molt més fluid. Els àngels també estan un damunt d'un altre. Fixeu-vos que hi ha aquesta simetria cromàtica, el que un àngel té de color blau, l'altre ho té de color lila, i així es van succeint un rere l'altre, té un lirisme, té una delicadesa amb aquesta mena d'ornamentació de línia que li baixa del coll fins als peus, aquest brodat, o bé aquesta mena d'estrella que té damunt de l'espatlla o damunt del front. Vull dir, clar, la pregunta és per què ho fan així? I l'altra pregunta seria, i per què el Giotto ho fa d'una altra manera? Fixeu-vos que és una Mare de Déu, la del Giotto, en la que la cara podria ser d'una senyora que ens trobéssim pel carrer. El seu cos se li projecta a través dels vestits. Tenim els seus pits, tenim els genolls. Veiem que aquí hi ha realment una profunditat, hi ha un intent de començar a tractar la tercera dimensió, de començar a tractar l'espai tridimensional, i per tant, des d'un punt de vista de la idea de Vasari de que l'art evoluciona cap a una més gran imitació, aquesta seria una obra bona. Ara bé, si pensem que Duccio pinta per el públic de Siena, una petita burgesia molt més emocional, molt més irracional, molt més lírica, en canvi Giotto pinta per una burgesia de mercaders, de comerciants, d'industrials, de banquers de Florència, molt més racional. Per tant, entendrem que probablement Duccio i Cimabue pintaven per a un públic diferent del que pintava Giotto. I per tant, és el públic, és la gent al que va adreçada aquesta Mare de Déu, que pot ser molt més de pietat, d'oració, o pot ser molt més d'intercessora entre Crist i els humans, per tant, molt més humanitzada la que pintarà Giotto. No hi ha, per tant, progrés, no hi ha, per tant, una evolució cap a una millora. Hi ha simplement diferents maneres d'adreçar-se a públics diferents.